Crec que no hem rebut una educació que ens permeti entendre com funcionen els conflictes, que és una cosa inevitable, forma part de la naturalesa humana. Hem de perdre la por a la paraula conflicte, en la mesura que sigui una cosa inevitable. I després parlem també, de manera molt ambiciosa, però entra dins de les possibilitats reals de transformar els conflictes. Jo crec que això és un error, és un estereotip. Els joves, evidentment, com totes les persones, són font de conflictes, però no més conflictius que les persones adultes. Jo diria que fins i tot és al revés. No sé, és un estigma, no? Aquesta associació jo crec que fa molt mal, perquè quan hi ha un episodi que és molt violent, és a dir, un conflicte pot tenir incorporat o no violència. I violències també n'hi ha de diferents tipus, no? Però associar-ho tan ràpidament, joventut, conflicte, violència física, doncs això és una equivocació. I fa que col·lectius, no una persona individual sinó col·lectius, determinats per l'estètica, per la condició social, etc., tinguin ja una marca que se li posa una distància i això és una cosa a superar. Hi ha tot un àmbit que és el dels mitjans de comunicació, sobretot la televisió, però podríem parlar del cinema, dels videojocs, les coses que estan més vinculades amb el món juvenil, que tenen aquesta pràctica de jugar, etc. Molts d'aquests jocs no són gaire educatius, sinó que estimulen conductes violentes. I per tant, aquest és un altre àmbit on s'ha de treballar molt. És a dir, es poden fer productes culturals, audiovisuals, que siguin atractius, divertits, però formatius també. I estaria bé que molts d'aquests productes ajudessin justament a ajudar a aprendre a resoldre els conflictes. La cultura de la violència és molt seductora, perquè és molt primària, és una reacció quasi instintiva si no has rebut una mica d'elements que et permetin respondre davant d'un problema d'una altra manera. Es comencen a fer coses, però és molt insuficient. Un pot veure les facultats i l'educació, les mancances que tenen en aquest àmbit. Nosaltres, per exemple, fem una assignatura d'educació en el conflicte, però la pau i en el conflicte, però són assignatures de lliure elecció, són coses complementàries, que pot ser voluntàriament o no, però no està introduït en el currículum, i hauria de ser això molt important. Per què? Doncs perquè els mestres, les mestres que surtin ja no han tingut la possibilitat del seu currículum formatiu de tenir aquests elements, aquests instruments que es poden aplicar quan estan a l'àmbit escolar. O sigui, per aquí s'haurien de fer els primers passos. Fonamental, a més dels llocs on es fomenta més, perquè és tot una estratègia de convivència, de participació, d'interacció entre les persones, tot el que és el treball col·lectiu, que a més és lúdic, que no és tan competitiu. Tot això són els valors, elements que ajuden a anar creant aquesta cultura personal, aquesta actitud personal que va creant de manera col·lectiva una cultura de pau. Per tant, és un lloc superestimat.